A mi m'agrada cantar perquè sempre la música ha sigut molt important a la meva família, tothom toca el piano o algun instrument, i llavors ho faig des de petita i sempre m'ha agradat cantar aquí i tinc els meus amics i m'ho passo molt bé. Jo vaig començar fa 6 anys i els primers anys va ser molt divertit i m'ho vaig passar molt bé, m'ho vaig passar tan bé que no ho he deixat fins ara. La música i el cant coral és una manera, o una de les maneres, de poder arribar a fer un treball de sensibilitat, de treball amb equip, d'empatia amb els altres, d'esforç, de convivència, de tota aquesta sèrie de conceptes que són tan enriquidors i que sovint en una societat tan tecnològica i tan tecnificada com la que vivim, doncs necessiten ser treballats i necessiten ser experimentats. Els equipaments culturals del futur seran educatius i socials o no seran. Jo segueixo pensant que els equipaments culturals, a part de ser excel·lents, de presentar allò que és millor, tinguin una preocupació per ajudar a educar i tinguin una preocupació pel que passa al seu voltant a la societat. Jo al principi desafinava molt i ara jo crec que canto bastant bé. A veure, no canto allò, no sóc la Montserrat Caballé, però, home, faig el que puc. Com a cantaire, jo no he pensat mai que m'hi vull dedicar molt professionalment, en plan de gran. M'agradaria seguir cantant fins que fos gran, com un hobby. M'encantaria arribar a cantar a l'Orfeó Català, perquè crec que ja fan coses encara més espectaculars i, no sé, m'ho passaria millor, suposo. Des d'aquest curs, la meva filla de 6 anys ha entrat a cantar a l'Orfeó Català, a l'escola coral, al grup de petits. Tenim una escola coral fantàstica que comença des dels 6 anys i va passant per diferents etapes fins l'objectiu final, que si tot va bé i continuen cantant, és entrar a l'Orfeó Català, al cor de grans. L'escola coral és el planter de l'Orfeó. És a dir, treballem des de la base dels nens que entres amb 6 anys i van rebent una educació coral que els permeti d'arribar, quan compleixin els 25 anys, amb un bon bagatge coral i amb un bon aprenentatge i un bon nivell coral i vocal per poder accedir a l'Orfeó Català amb garanties. He sigut molt feliç aquí i sóc molt feliç. I he pensat que m'agradaria donar-li aquesta oportunitat amb ella. Som un equip format per artistes i els artistes creiem en el que fem, si no, no ens hi posaríem. Crec, modestament, que el treball que fem és un treball molt apassionat, és un treball molt sincer, perquè és el que a nosaltres ens fa feliços i volem que aquesta felicitat també pugui arribar als nois i noies i nens i nenes de l'escola coral.